Sí, és clar que em fa il·lusió. El Dani tindrà vacances? Doncs ja et diré el dia. Està bé. Esperant taula per sopar. Et dóna records. D'acord. Sí, un petó. Adéu. Vinga, va. Així que penses anar-te'n a Cardiff tot el Nadal? La Clara no pot venir. I volia que anéssim fora amb la Iolanda. Encara no li he dit res, però va fer il·lusió que anéssim tots tres. Ja, però a l'estiu ja vam quedar que segurament ja aniria per Nadal. No podia haver parlat amb mi un moment? Collons, com si no hi fos, sempre fa igual. Hòstia, és que em treu de polleguera, tio. Papa. Hola, Joel. Amb la Mònica? Però si havies quedat amb la Cristina? Ets un capullo. Si ho arribo sabent, et venc les entrades. Ja ho veurem si li dic. És amiga meva. Sí, adéu. He de sortir un moment, eh? Ara? He de parlar amb la K. Vinga, va, fes el favor, tenim el sopar a taula. És un moment, i és important. No trigaré. En una hora et vull aquí. D'acord. Agafa la jaqueta, coi. Sóc el Quim. Sí, no, bé. No, escolta, que trucava perquè el Max m'ha dit que aquest Nadal el passarà amb vosaltres. Sí. Bé, no m'ho podies haver dit a mi primer. Les coses no es fan així. Sí, tot el que vulguis. Jo també havia fet plans, però ara... Escolta, quan vas venir aquí al setembre no em vas dir res, eh? Sempre fas igual, decideixes per tu mateix sense consultar-me res, com si no fos el seu pare, coi! Escolta, que no t'estic cridant, eh? No, ara ja està. Només volia que sabessis que no em sembla gens bé. Molt bé, d'acord. Oh, i tant. Sí, no et preocupis, no. Ja parlarem. Au, adéu. Aquest cop de Fred Funk ha estat un dels millors del torneig de golf d'Atlanta. D'això se'n diu un backspin. La pilota torna enrere i... El Joel ha quedat per sopar amb el seu pare. Em pensava que aniries al concert. Em vaig vendre les entrades. Aquí? Uns del barri. No els coneixes. Per culpa meva ens hem quedat sense veure els crisis. Som idiotes. Vols que anem a fer una volta? És que a casa meva no hi és el meu germà. I no tinc ganes de tornar. No, jo tampoc. El Quim està de morros perquè me'n vaig a Cardiff. Anem a la platja. No t'agrada anar a la platja de nit? Mentre no em facis banyar. T'ho demanaria com a penyora, però com que no em dius mentides. Falta res, una horeta i acabo el treball. Li he d'entregar aquesta tarda, eh? Ja ho sé. Què fem? Quedem aquí amb el passes o vols que vingui a casa teva? Quedem a l'institut. A les 5 et va bé? Sí, a les 5. Però a les 5 en punt, eh? Que li he de donar el treball abans de 2:15. I saps com és aquest? Que si no l'entregues en punt, ja no te l'agafa. Tranquil. Ei, te'n dec una, eh? El pròxim concert no ens el perdem. A veure si és veritat. Segur. Tinc ganes d'anar-hi amb tu. A vegades, quan vas a un concert amb una persona, penses que t'ho passaràs bé i la cagues. T'ha passat alguna vegada? Sí. Però estic segur que amb tu no em passaria. He de pensar que també té dret a estar amb la Clara. No és per això. Però penso que m'ho podia haver consultat a mi primer. Ah, no li donis tanta importància. Oh, coi, com que no? El Max està amb mi, sóc el seu pare. No pot anar trucant-lo i convidant-lo a anar a l'altra part del món sense que jo tingui res a dir. Però què és el que et preocupa? Ai, coi, si t'ho estic dient, que no m'escoltes. Que no l'apaguis en mi, que jo no tinc cap culpa, eh? Perdona. Res.
No, dona, de debò, perdona. No facis cas. Em sembla que el que et preocupa no és que vagi a Cardiff. El que et molesta és que vagi amb la Clara. Per què m'hauria de preocupar, això? No ho sé. Escolta, la... Però si ja t'he explicat. I sempre que surt aquest tema et poses així. Què? Res. No, no, on vols anar a parar? Enlloc. Deixem-ho estar. Sí, millor. Millor que ho deixem estar. Et recordo que has de passar per la parada de la Lola des de fa una setmana. Ja he acabat el treball del Joel. Al final ja has fet tu. Cap de conya, tio. El profe, quan se'l llegeixi, fliparà. A veure si us enxamparan. No, home, no. He posat unes quantes faltes d'ortografia perquè coli. Ei, no us vaig veure al concert de Crisis. Em vaig quedar sense entrades. Quina merda, no? Sí, mira, ja tornaran. Doncs va estar de conya. Quina sort. Ei, que va, anem, que farem tard. Al final el cantant es va treure la samarreta i la va llançar al públic. El Joel va estar a punt d'agafar-la. El Joel? Sí. El Joel també hi era? Va, que mira l'hora que és. Vam anar junts. I com va aconseguir les entrades? Un contacte que té. Ja. Un contacte. Me'n vaig a classe. Veniu? No. Adéu. Què? Li vas vendre tu les entrades, oi? Sí. I sabies que hi aniria amb la burra aquesta? No, no. Els hi vaig vendre perquè pensava que hi aniria amb tu. Després em va dir que hi aniria amb la Mònica. I em va demanar que no t'ho digués. Però tu ets tonta o què? T'hauria sabut greu i no volia que... Tens raó. T'ho hauria d'haver dit. Perdona. I a sobre jo fer-li el treball. Doncs ara veurà. On vas? Arreglar una cosa. T'acompanyo. No, millor que no te m'acostis. Va. Sempre a última hora. Bé, així semblarà més que l'he fet jo. M'agradaria llegir-me'l, però l'he d'anar a entregar. Tranquil, tranquil. No pateixis que trauràs nota. Ei, aquesta te la dec, eh? De debò. N'estic segura. Bé, doncs vaig a entregar-lo, eh? Adéu. Ves, ves, no facis tard. Què has fet? Res. He baixat unes quantes històries porno d'internet i les he barrejat entre mig del text. Però com et cremes? I si s'ho llegeix? Llegir? Aquest? Tens raó. Ara per fi sabrem si el profe es llegeix els treballs o no. Mira, el Joel. Has vist? S'amaga de mi. Potser no ens ha vist. No, és que és miop. És que va entregar el treball, que és com si jo fos invisible. És que et vas passar una mica. Sí, home. Allò de les pàgines porno... Pitjor és dir que Kafka va néixer a Sabadell. Quan ho sàpiga, s'emprenyarà. No el defensis tu ara. Ja veuràs com vindrà ja. No trigarà gaire, no. Cansada, no? T'estic parlant! I jo estic llegint. M'acaben de fotre una bronca per culpa teva. Ah, sí? Mira, tia, ets una imbècil, ho sabies? No, primera notícia. Kafka va escriure, entre altres obres, Don Quixot, l'Antic Testament i la Guia de Telèfons. Que, tia, com pots estar tan mala llet? Doncs haver-te llegit abans... Però, esclar, tu no tenies temps, oi? Estaves massa ocupat anant a concerts amb la Mònica mentre la burra de la Cristina es passava hores i hores davant de l'ordinador. Però tu de què vas? Clar, li tiro els trastos a la coixa, me la lligo i a viure de puta mare, no? Ei, ei, tia. Sí, sí, i si cal li foto un morreig i tot. Com que està penjada per mi, total, segur que li agrada. Doncs mira, saps què et dic, xato? Que la pròxima vegada que et vulguis enriure d'algú, te'n rius d'un altre. Imbècil!